I encara a Fira Reus, el Cluster TIC ha fet un extracte de dades del 2023 i ha projectat els objectius del 2024. La principal associació d'empreses tecnològiques del sud de Catalunya, el Cluster TIC, ha fet avui l'extracte de les dades de creixement que han tingut durant l'any 2023 i han parlat de les expectatives que tenen per enguany. Durant aquest 2023 han cobert més de 450 vacants laborals i han projectat l'obertura de 300 noves places al llarg del 2024. Tenen com a objectius potenciar el sector tecnològic com a quarta economia del territori, posicionant a Catalunya Sud com a punt de referència tecnològic. Esperen aconseguir els seus objectius impulsant la connexió entre les empreses i el talent jove. La tasca vital de creació i atracció de talent jove el fan a través d'iniciatives col·laboratives amb la Universitat Rovira i Virgili, FPS i Foodcamps de la zona. L'agrupació ha mobilitzat a més de 14.000 persones en les seves activitats com les Speak Datings, trobades, fires, bootcamps i tallers. El Hub Tecnològic ha duplicat els seus membres en menys de 2 anys i preveuen més creixement en col·laboradors i socis aquest 2024. Hem duplicat en menys de 2 anys la quantitat de socis i partners de l'ecosistema del clúster. Per tant, un dels objectius que mencionem és que pretenem seguir aquest creixement i poder arribar al centenar de socis i de partners. El talent és vital. Aquestes empreses, sense personal, sense talent, no facturen.